Fins aquest diumenge, al Museu del Suro de Palafrugell teniu l'oportunitat de veure Gyotaku, una exposició que pren el nom d'una tècnica manual japonesa que Victòria Raval coneix molt bé. A grans trets, consisteix a aplicar tinta xinesa directament sobre un peix per estampar-lo sobre el paper. Els entesos diuen que no només es capta la fesomia del peix, sinó també la seva ànima i essència. Coincidint amb el 150è aniversari del compositor Enric Morera, el 21 de juny, Dia Universal de la Sardana, cobles i colles d'arreu del món interpretaran i ballaran la Sardana Catalunya, una de les més significatives del músic barceloní. Tots els actes programats fora i dins del país entorn de la sardana tindran com a protagonista el compositor català amb l'objectiu de contribuir a la difusió de la seva obra.